Carn de sosà, pilotes i botifarra, carn i de ceba, pilotes i embotit. embotit. La verdura. I les querilles. L'arròs. El caldo. I l'oli. L'oli i uns rellets. Arròs, 3 quarts, per 8 persones. O pot ser també menys, que segons a cada un us de picar. Ara què ha fet? Sofregir uns allets? Sofregir uns rellets perquè gana gust. Més que res a l'arròs. Què ha fet? Ha sofregit l'arròs en els allets? I ara s'hi ficat el caldo. Sis de caldo, una d'arròs, 6 de caldo. Primer l'arròs i en seguida tota la carn deshuesada. Eso es. Mesclar l'arròs. Aquí li he donat foc al centre Foc al centre, perquè vagi més ràpid. ja les vores.